Sabies que un dels ocells més acolorits de Catalunya també és un autèntic especialista en caçar insectes al vol? Aquest és l'avellarol. I mira, m'ha sortit una rima i tot. Cada primavera recorre milers de quilòmetres des de l'Àfrica per venir a criar a casa nostra. I quan arriba omple el cel amb els seus colors i el seu cant inconfundible. Però això no és el més sorprenent que té aquest ocell. Sabies com caça? Atrapa abelles, vespes, borinots i altres insectes, sense tocar mai el terra. I ara ve la part més curiosa. Quan captura una abella, no se l'empassa de seguida. La colpeja diverses vegades contra una branca fins que li arrenca el fibló i en fa sortir bona part del verí. Només llavors se la menja. És una tècnica que ha après després de milers d'anys d'evolució. I si et sorprèn aquest ocell, espera saber com fa els nius. Els abellarols no fan el niu als arbres. Amb el bec i les potes excaven un túnel en un talús sorrenc, que pot arribar a fer més d'1 metre de llarg. Al final del túnel hi ponen els ous, ben protegits dels depredadors. A més, són ocells molt socials. Sovint viuen en colònies i fins i tot alguns exemplars ajuden a altres parelles a alimentar els pollets. La natura no fabrica animals perfectes. Fabriquen animals perfectament adaptats al que necessiten fer. I l'avellarol n'és un gran exemple. Moltes gràcies, molta salut i fins ara!